Es tracta dels vagons de tren que en aquests moments estan en un altre emplaçament i que estaven buscant un nou emplaçament, no només pels vagons de trens també, sinó per l'associació de pesebrisme i també per una altra associació de la ciutat que ens ha demanat doncs, un lloc per poder desenvolupar la seva activitat. I en aquest cas doncs, hem llançat aquest concurs per buscar una nau prou important i amb una sèrie de característiques tècniques, perquè un dels punts importants és que aniran els vagons de tren, per tant l'estructura ha d'aguantar el pes d'aquests. Llavors l'idea és que els dos vagons s'han de fer la reconstrucció, s'ha de fer la recuperació d'aquests vagons. Si no recordo malament són 20 dies des de la publicació, si és exposició pública, i una vegada estigui adjudicat doncs la intenció és quan abans millor. No, per llogar, correcte, no per comprar, no.